Bon dia a tothom, soc l'Eloi Grasset de la Universitat de Califòrnia a Santa Bàrbara i la meva presentació d'avui porta per títol Cultura catalana i marginalitat, Manuel Vázquez Montalbán i el relat gastronòmic a la Catalunya de la transició. El que presentaré aquí parteix d'un article sobre gastronomia i subversió cultural que estic preparant ara mateix i el que faré aquí serà donar les pistes més generals de l'article i que em sembla que poden lligar millor amb el tema de la marginalitat, que és el tema del Congrés. M'ocuparé específicament d'un llibre, que és el llibre L'art del menjar a Catalunya, que Manuel Vázquez Montalbán va publicar a Edicions 62 al novembre del 77. El llibre inclou un recorregut per la geografia catalana a través de la gastronomia popular i la segona part del llibre inclou diferents seccions on es destaquen alguns productes importants i se n'expliquen alguns dels plats més típics que se'n fan a Catalunya. He posat una selecció d'algunes d'aquestes seccions de la segona part on s'inclouen alguns dels productes i on Vázquez Montalbán fa una explicació general de quines són les seves virtuts, s'ho relaciona amb records personals i amb alguns plats que ha provat. Hi ha seccions dedicades al pa, arrossos i pastes, hi ha una altra secció dedicada a les herbes i les escudelles. En deixo algunes fora, però en destaco perquè veieu també com està presentat el llibre. Una secció dedicada als animals de quatre potes, una altra secció dedicada als menuts, a les mongetes i al bacallà, i me'n deixo algunes fora, com postres, l'aviram, però ara, evidentment, no tinc temps de cobrir-ho tot. En tot cas, m'interessa, veieu també com està organitzada la informació, la inclusió de les fotografies a color. És un llibre de dimensions grans i algunes de les fotografies ja mostren de quin tipus de cuina parla. No parla de la cuina de restaurant, en el sentit de la cuina considerada sofisticada, sinó que més aviat s'acosta a la cuina més popular, que habitualment sempre havia quedat als marges de la gastronomia catalana. Es parla de la cansalada, dels cigrons, de la col. He fet unes quantes fotografies, he seleccionat algunes quantes imatges que es veu clarament de quin tipus de producte es parla, importància també dels personatges, de les mans, de l'esforç, del treball, i aquesta vincla popular de tot allò que havia quedat com fora dels discursos que es convertien en hegemònics. Com deia, la primera edició de l'art del menjar a Catalunya va aparèixer el novembre del 77 dins de la col·lecció Grans Obres Il·lustrades, en una cuidada edició en tela amb més de 300 fotografies en color de Jordi Gomí i pròleg del periodista i prestigiós gastrònom Néstor Luján. Per a la promoció del llibre que es va fer a la premsa catalana, i aquí he seleccionat uns dels anuncis que es van incloure, es va destacar que, al igual d'altres volums de la mateixa col·lecció, apareguts aquell mateix any, i faig referència específicament a alguns dels llibres que ara ensenyaré. Exacte, aquí teniu alguns dels llibres de la mateixa col·lecció que van aparèixer aquell mateix any: L'art gòtic català, de l'Alexandre Cirici, Història gràfica de la Catalunya autònoma, de l'Edmond Vallès. Al igual que aquests llibres, L'art del menjar a Catalunya, l'art del menjar a Catalunya, que és el llibre que aquí ens interessa analitzar, es destacava que era un obsequi que honora a qui el fa i a qui el rep, al·ludint, evidentment, al compromís polític que la seva compra evidenciava. O sigui, comprar aquest llibre suposava un compromís amb la cultura catalana
de la mateixa manera que ho suposava comprar la resta de llibres de la col·lecció, que visibilitzava un compromís polític. Per aclarir la importància de l'enllaç entre cultura i política vigent en aquell moment a Catalunya i en el que es va insistir des de l'editorial per estimular les vendes nadalenques, convé recordar que el 23 d'octubre del 77, pocs dies abans que el llibre arribés a les llibreries, Josep Tarradellas havia pronunciat la cèlebre frase amb què va quedar rubricat el seu retorn. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. Aquesta va ser la famosa frase amb la que va quedar d'alguna manera certificat el retorn de Tarradellas de l'exili. La salutació des del balcó del Palau de la Generalitat, de qui durant tant de temps havia estat president a l'exili, seria interpretat per la societat catalana com un important èxit de la resistència política davant de la dictadura i, a més, com un primer pas cap a la recuperació de l'autogovern al que Catalunya aspirava. 38 anys d'exili, vivint a França, majoritàriament. Tarradellas arribava a Barcelona i això coincideix amb la publicació del llibre de Montalbán. Intentaré establir algun tipus de connexió entre aquests dos llibres, gràcies a que a la Biblioteca de Catalunya, al fons Manuel Vázquez Montalbán, vaig trobar aquesta carta meravellosa en què el president, llavors president provisional, el 18 de febrer del 79, li escriu una carta dirigida al Montalbán, on li agraeix que hagi escrit un llibre com L'art del menjar a Catalunya. Fixeu-vos que aquí el segon paràgraf considera un fet extraordinari que vos que sou un home que teniu tantes preocupacions encara tingueu la voluntat de fer-nos conèixer les vostres experiències i donar-nos els consells per a millor disfrutar de la cuina catalana. Us en felicito de tot cor. A més, l'últim paràgraf, veieu que hi ha un tracte de cordialitat, d'amistat, tal com s'hi dirigeix, benvolgut amic, una abraçada del vostre amic. Hi ha una amistat que intenta traslladar a través de la carta i recorda, la part final, si veieu aquí, recorda les converses que havien tingut a Saint-Martin-le-Beau, a prop de Tours, a França, recordar aquelles converses i els nostres anhels d'aquell temps, que sembla molt llunyà, han estat una realitat. D'alguna manera, se'n congratula que aquella lluita política havia acabat arribant a bon port. El to afable de la carta i la vocació de les converses mantingudes amb Vázquez Montalbán permeten veure la complicitat política que el president distingia i apreciava a l'escriptor. Tot i la distància ideològica que els separava, l'efecte de les paraules de Tarradellas eren una manera d'agrair que l'escriptor s'hagués posicionat des dels anys 60 a favor de les reclamacions nacionals de Catalunya. Així, amb la nota personal d'agraïment, Tarradellas donava per entès que la publicació d'un volum dedicat a la gastronomia autòctona era una altra prova de la responsabilitat pública que l'escriptor havia assumit respecte a la defensa i la protecció de la identitat cultural catalana. Mostra d'aquest inqüestionable compromís de Vázquez Montalbán amb les reivindicacions nacionals de Catalunya es poden trobar a les pàgines del setmanari Triunfo. I aquí he fet una selecció d'alguns articles en els quals Montalbán ja parla, deixa clara la seva posició respecte a la reivindicació nacional que es portava a Catalunya des dels anys 60, bàsicament des de l'última part del franquisme, tot i que d'abans, però de manera més clara i més evident, públicament, des de la meitat dels anys 60. He posat alguns exemples que deixen prova d'aquest vincle de Catalunya, aquest compromís de Vázquez Montalbán amb Catalunya.
Però el que ens sembla és que, com demostrarem, el valor del llibre de l'art del menjar a Catalunya no és només el que se li donava per part de Tarradellas, sinó que té un valor amagat, subversiu, que va precisament en contra d'aquestes conviccions polítiques. Així doncs, en la segona part de la presentació faré al·lusió a aquests dos elements que em sembla que permeten identificar el llibre com un llibre subversiu. L'incipient interès de Vázquez Montalbán per la gastronomia es remunta fins a les seves primeres novel·les, la fascinació per la cuina del personatge de Carballo i que l'autor va reconèixer per a si mateix, serveixen a Montalbán per a tematitzar el conflicte ideològic que es produí al si del progressisme d'esquerres entre l'individu i la col·lectivitat. Allunyat de la literatura de ficció, l'art del menjar a Catalunya va ser el primer assaig de Montalbán consagrat exclusivament al món de la cuina. Com adverteix Venetia Johannes en Nourishing the Nation, resulta innegable que el llibre va contribuir a recuperar el valor simbòlic i identitari de la gastronomia catalana. Així com havia passat en altres camps culturals, amb l'establiment d'un relat compacte sobre les senyes d'identitat gastronòmica autòctona, s'aspirava des del catalanisme polític a corregir la situació precària en què es trobava la cultura catalana i reivindicar l'existència d'una tradició cultural que el franquisme havia pretès desarticular i reduir a un conjunt de pràctiques disperses. Tot i així, tot i aquest valor simbòlic que sens dubte el llibre té, ens sembla que hi ha un valor provocador que es pot veure ja des de la introducció del volum. Allí, l'autor al·ludia a la diferència substancial entre ideologia i sensibilitat per aclarir que sí, i cito, a la gent d'esquerres sol no importar-li gran cosa si el menú del dia consisteix en un entrepà d'ou o una queue de bœuf grillée, tanco cometes, aquesta indiferència havia d'associar-se més que una qüestió de poder adquisitiu, a una qüestió d'imaginació i de cultura. De la mateixa manera que passava a les novel·les de Carballo, la provocació que suposava equiparar la importància del gaudi individual amb el compromís polític va servir a Vázquez Montalbán per desarticular l'oposició entre ideologia i cultura, i aquesta és, precisament, una de les raons que explica l'elecció de la gastronomia com a tema sobre el qual discorre. És a dir, la gastronomia és provocadora en el sentit que equipara el plaer personal i el compromís polític. Cancel·lant aquest clàssic antagonisme, a què l'autor ja s'havia referit en moltíssimes ocasions com el binomi Marat-Sade, Marat representant la responsabilitat pública, la revolució pública, i Sade representant la revolució individual, Vázquez Montalbán aconseguia reivindicar el valor del plaer personal davant del dogmatisme intolerant de certs sectors de l'esquerra. D'aquesta manera, a més d'agitar el debat ideològic sobre la divisió entre allò personal i allò comunitari, l'autor s'avançava a qualsevol possible recriminació sobre el fet que algú, tan significant políticament com ell mateix, s'interessés per un tema tan suposadament poc ideologitzat i tan marginal com la gastronomia. Així, la celebració del gaudi associat a la cuina li servia a Montalbán per a reconstruir la falsa oposició entre memòria i vida, mostrant que la teòrica separació entre allò públic i allò privat es troba permanentment en qüestió. Aquesta és la primera. El fet que treballi sobre gastronomia em sembla que ja adverteix d'aquest posicionament provocador, jo deia subversiu, del llibre. És a dir, no és tan obvi el que se li assignava des de la carta de Tarradellas o alguns dels altres crítics que van escriure sobre el llibre,
que donaven aquest valor simbòlic que tenia el llibre, sens dubte hi és, però a més crec que és interessant identificar aquesta actitud provocadora i subversiva que el llibre també inclou. Sí, com hem vist, hi ha un vincle indiscutible entre el valor polític de l'art de menjar a Catalunya i la provocació ideològica que Montalbán havia encès des de les seves primeres novel·les. També ens sembla pertinent destacar la relació del llibre amb la condició deliberadament mestissa de les pràctiques culinàries que apareixien a les primeres ficcions de Carballo. A més de les raons adduïdes, l'aposta per l'heterogeneïtat desjerarquitzada de les receptes carballanes permet entendre millor el valor polític que té la inclusió de la gastronomia en aquests textos. Ja fos des dels fragments inclosos a les seves novel·les o des dels seus assajos, la visibilitat que Vázquez Montalbán va prestar a la cuina va ser, com havia fet altres vegades, una manera de participar en la discussió que es venia produint a Espanya des de finals dels 60 sobre la discriminació, legitimació i jerarquització de les diferents pràctiques culturals. En aquest sentit, la reivindicació de la cultura popular, que havia estat sempre considerada marginal, no era només una manera de desconsiderar les formes artístiques cultes, sinó d'insistir que l'impacte de la cultura popular arriba a tothom, i cito el propi autor, fins i tot aquells que tenen més gran voluntat d'aïllar-se i de refugiar-se en una cultura abstracta. Tanco cometes. Així, si com precisava la introducció, i cito, l'objectiu és privar de salvar les paraules, és fonamental en els temps que han corregut i que corren, tanco cometes, també era legítim qualsevol esforç paral·lel per salvar una parcel·la d'identitat, la cuina, que, segons l'autor, mereix un racó a la memòria col·lectiva del nostre poble. Escrivint un llibre sobre cuina popular catalana, Vázquez Montalbán aconseguia dos objectius. Per una banda, confrontar la visió elitista i jeràrquica de la cultura i de l'altra, insistir en la importància de la hibridació cultural per comprendre la nova realitat de la societat catalana. D'aquesta manera, l'art del menjar a Catalunya servia perquè la varietat cultural existent a Catalunya no quedés sepultada sota un model cultural que des dels anys 60 havia estat molt marcat pel desplegament del nacionalisme. Aquest procés progressiu de capilarització del discurs nacionalista dins dels diferents sectors del catalanisme, del que ha parlat Jordi Amat, i que Vázquez Montalbán confrontava en el seu llibre, es veuria confirmat amb la pujada al poder de Jordi Pujol el 1980. Com va quedar clar aleshores, i així ho assenyalaria Josep Maria Castellet, el principal objectiu de la política cultural impulsada pel govern de Convergència i Unió era donar cobertura intel·lectual a un projecte polític molt concret i això obligava a deixar fora part de la població catalana, i cito a Castellet, desproveïda de sentiments nacionals arrelats. Tanco cometes. El problema del propòsit ideològic que el pujolisme atribuiria a la cultura i amb què s'intentaria prosseguir el projecte cultural que la Guerra Civil havia avortat era que deixava fora de l'equació la nova configuració demogràfica resultant dels processos d'immigració massiva que s'havien produït a Catalunya durant la dictadura. En aquest sentit, allò que Vázquez Montalbán semblava insinuar indirectament a l'art del menjar a Catalunya era que, com recordaria Xavier Robert de Ventós pocs anys després, i cito, per a la cohesió de la cultura catalana convenia que el projecte polític del catalanisme es basara en la imatge real d'una Catalunya híbrida i viva i no en el somni o certa idea que algú pogués tenir d'una cultura catalana pura, essencial i incontaminada. Tanco cometes. En sintonia amb l'advertiment que farien intel·lectuals com els que acabo de citar, Josep Maria Castellet i Robert de Ventós, el compromís ètic que Vázquez Montalbán certificava en escriure sobre gastronomia catalana passava per aclarir que la cultura, entesa com un conjunt heterogeni d'actituds i d'hàbits, no es podia reduir a un conjunt selectiu de valors que la ideologia dominant volgués promocionar. D'aquesta manera, la visibilització de la cuina autòctona que va dur a terme Vázquez Montalbán es va convertir en una estratègia d'intervenció política
destinada a redimensionar la importància de la cultura popular a Catalunya i atorgar-li estatut d'instrument de rebel·lió contra els discursos hegemònics. Relacionat amb aquesta funció combativa destinada a desactivar les jerarquies culturals, també és important destacar l'intent de l'autor de subvertir la concepció essencialista de la cultura nacional que el catalanisme promovia. Tot i que, com han apuntat diversos estudis dedicats a examinar la relació entre menjar i nacionalisme, la tradició gastronòmica d'un territori aspiri a representar l'essència d'una nació cultural, a Vázquez Montalbán escriure sobre cuina catalana li permetia justament el contrari, assenyalar que una representació rígida de la cultura amaga sempre volubilitats, adaptacions i barreges que s'han anat produint inevitablement al llarg de la història. Si, com hem dit, aquest advertiment podia ser necessari en el cas català, era perquè la concepció etnosimbòlica de la identitat cultural que es promocionava des del discurs nacionalista estava centrada, abans que res, en la promoció exclusiva d'aquells elements culturals que es consideraven útils per dotar de cohesió una identitat política que s'aspirava a restaurar. Vistes aquestes dues estratègies que jo identifico com a subversives, per una banda, la gastronomia com a provocació ideològica i la segona, la gastronomia com un mecanisme per lluitar contra l'essencialisme cultural i contra les jerarquies, s'ha de resoldre d'alguna manera específicament en el text. I això, lamentablement, no tindré temps d'abordar-ho aquí, però té a veure, bàsicament, la mostra d'aquest escepticisme, que és una cosa bastant típic en l'obra de Montalbán, i la confrontació de qualsevol forma de dogmatisme es farà a través de l'ús polític de la ironia, que resultaria i resulta, de fet, una estratègia retòrica fonamental. És a dir, la ironia seria el mecanisme pel qual el llibre ofereix aquestes subversions. No és una subversió que es diu de manera explícita, sinó que es treballa des de l'ús irònic, dels comentaris irònics. Evidentment no podré entrar en això, però és superinteressant veure de quina manera Vázquez Montalbán aconsegueix a través de la ironia subvertir aquests discursos establerts d'alguna manera i que són els que la premsa, com deia al principi, va celebrar. Concloent, amb l'art de menjar a Catalunya, Vázquez Montalbán es va acostar a la cuina catalana amb la intenció de rehabilitar part de la memòria històrica que havia estat cancel·lada pel franquisme. En el moment de la seva aparició, la crítica va emfatitzar el valor important que el llibre tenia per la confecció d'un nou relat democràtic que servís per recuperar els senyals d'identitat gastronòmica catalana. Com he explicat, el valor polític del llibre que es va destacar estava en sintonia amb el posicionament polític de Montalbán. Tot i així, a més d'aquesta funció de restauració, l'art de menjar a Catalunya també té un valor políticament subversiu que convé no perdre de vista. Com ja havia passat en algunes de les seves novel·les anteriors, parlar de gastronomia va ser una hàbil manera que Vázquez Montalbán va trobar de trencar amb la dicotomia entre sensibilitat i compromís i, a més, acabar amb la rigidesa històricament associada al sectarisme ideològic. En el cas concret de l'art del menjar a Catalunya, dedicar un llibre a un tema tan marginal com la cuina popular catalana va permetre a l'autor qüestionar les jerarquies culturals a Catalunya i precisar-ne les objeccions respecte a l'enllaç entre cultura i identitat que es buscava a Catalunya i que seguiria actiu de manera acusada durant els primers anys del pujolisme. En afrontar aquestes dues problemàtiques, la jerarquització i la hibridació, l'autor va mostrar els seus escrúpols davant de qualsevol forma d'higienització cultural que s'intentés promoure des dels discursos hegemònics oficials.
Així doncs, crec que, en certa manera, pel que he explicat, aquest llibre pot ser llegit com un magnífic exemple del singularíssim paper que Vázquez Montalbán va jugar com a intel·lectual públic en la reconfiguració de l'espai cultural català durant la transició i que encara convé estudiar amb més detall i sense traves. Això és tot per avui. M'agradaria haver tingut una mica més de temps per poder explicar com es resol textualment aquesta subversió, però almenys crec que la presentació m'ha servit per deixar clara que la lectura que es va fer del llibre, interessada políticament, amagava un aspecte subversiu que em semblava interessant destacar. Això és el que he pretès fer i espero que us hagi interessat. Salutacions a tothom i fins un altre dia.